Vagi per davant que nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta perquè, de fet, ja la vam formular exactament igual en el ple de pressupostos a l'octubre i entenem que aquell era el moment d'aplicar-la per dos motius. El primer, perquè hauríem donat més seguretat jurídica i més seguretat econòmica als titulars de bars i restaurants, perquè des del mes d'octubre ja hauríem pogut fer previsions sabent que no havien de pagar la taxa i, per tant, haurien tingut ja un cert bri d'esperança dintre de tot plegat en aquest aspecte, sabent doncs, que l'Ajuntament no els cobraria això. I la segona, doncs, perquè entenem que l'Ajuntament ja té prou feina per incorporar, sobretot el sector tècnic, com vostès ens van demanant sovint quan hem de fer modificacions dels llocs de treball, a les seccions d'intervenció, de secretaria, de contractació, com per haver de fer dos cops un tràmit que ja podíem haver tingut fet. Per tant, si això s'hagués fet en el moment que nosaltres vam fer la proposta, que era quan es vam aprovar les ordenances fiscals, doncs ara ja estaria fet i hauríem estalviat feina a l'Ajuntament que bona part ens fa. Els diré textualment això, que cobrar taxes a bars i restaurants per després subvencionar-los, quan municipis del nostre entorn ja han anunciat que cobraran a bars i restaurants, doncs això, que era un doble joc. Per tant, doncs, manifestar el nostre vot a favor. I en tot cas, ara m'ha fet pensar en una qüestió que fa dies que ronda, quan ha parlat d'aquestes ajudes a comerços i d'aquests vals, en un moment determinat es va publicitar que s'aplicaria una moneda local com una de les mesures anticrisi Covid, que s'anomenava, fins i tot ja tenia nom l'Estavet. No n'hem tornat a sentir a parlar. No sé si breument ens pot explicar per què s'ha desestimat aquesta idea, perquè entenem que si a dia d'avui hi ha pressupostos fets i tot executat i modificacions de crèdit no ha sortit, entenem que s'ha desestimat definitivament i, per tant, ara que té el tema d'ajudes a comerços, ens agradaria saber com ha quedat la qüestió. Gràcies.